Tinc la sensació que l'he cagat i tampoc és que hagi fet una cosa tan dolenta. Estava atenent un senyor i no tenia ni idea que m'estava escoltant. Vaig passar la validació i el sistema va trigar més del que cal i jo mentrestant parlant amb mi mateixa, ja saps. Vaig en veu alta, a veure quants anyets té, perquè si resultava ser molt vell, doncs tenim un altre procediment. A més, que amb molt d'amor ajudaria, amb més paciència encara el guiaria. La cosa és que el tio de sobte va tornar cridant de validar-se. Va ser molt borde amb mi, dient no sé què, de que era informàtic, i que si era culpa de l'aplicació, ell no en tenia la culpa, colló. I això que li vaig haver de repetir unes quantes vegades com havia de validar-se. Havia de marcar la contrasenya d'accés al teclat del telèfon i, en canvi, allò que ell feia era marcar els dígits de la seva app. De debò et creus que així el sistema escoltarà el teu codi d'entrada? La cosa és que va ser molt borde amb mi i tampoc vaig saber com reaccionar. Em vaig sentir força culpable d'això, però tampoc ho vaig fer tan malament. Al final li vaig tallar la trucada perquè no hauria pogut reaccionar. En el moment em vaig sentir fatal, però no hi ha dret que et tractin tan malament.